diuen de retrocàrrega, Sabiondo aquest home, Molt bé. Com ho farem, això? El peu de gat, que és aquesta conya d'aquí, està en posició de descans, així no hi ha manera de carregar-ho, Tirarem enrere, posició de càrrega. Aquesta posició no dispara. Vale. Això és la cassoleta. A la cassoleta posem la pólvora per encebar. La resta de la pólvora la posarem al canó. Una cosa. Només una? Si ara poses el cartutxo. Tapem, perquè no caigui. Aquí hauria d'anar una bala. Prohibidíssim disparar el fusell amb la baqueta al canó. Passaran dues coses. Primera, perdreu la baqueta i no tornareu a disparar. Segona, trencarem el gat de 9 cues dels assots que us fotrem. Molt bé. Trec el seguro. En aquest moment ja no hi ha marxa enrere. Infanteria lleugera, el terror dels borbònics, que quan senten això arrenquen a córrer, que dóna gust. I veniu aquí, trempats. I porten, se suposa que són carrabines. Això són carrabines de cavalleria. Que peta això? Fes-ho petar, va. La carrabina es pot fer servir amb una sola mà, cosa que quan vas a cavall és molt útil. També porten un sabre, que és més curt que l'espasa. Bueno, com vostè vulgui, no sé. Fot-li canya. Perquè petarà fort. Perquè sento el tret allà. Aquest home va galonat, com podeu veure, jo també, però jo soc sergent i no vaig gaire galonat, diguéssim. Porta una bonica faixa d'oficial, porta una gorgera. Això és una relíquia de l'antiga armadura. L'armadura va anar quedant reduïda a mesura que les armes de foc l'anaven foradant. La baioneta és una arma blanca. En aquest cas és una baioneta de dolla que permet disparar quan està col·locada al canó. I a banda serveix també com a arma blanca per enviar borbònics a una vida millor. És molt útil contra cavalleria. El primer rengle es situa genoll a terra d'aquesta manera. El segon rengle, amb les armes carregades, apunta així i no patiu que els cavalls no s'atreviran pas a acostar-s'hi. Va equipat amb una casaca que porta els colors que majoritàriament duia l'exèrcit de Catalunya, el color blau. I la gira que identifica el regiment de la Generalitat, de color vermell o grana. Porta també una corbata de cotó, una jupa, una casaca interior de color vermell i una camisa, no es veu, blanca. Això són les calces, que també són vermelles. I les mitges són les que jo duc, també de color grana. És el color de divisa del regiment. Porta sabates de combat i polaines, que protegeixen les mitges i les sabates de la pedra, les pols i les cosses dels cavalls borbònics. Visca el rei Carles! Visca! Visca la reina Elisabet! Visca! Carles III, el nostre rei, i la reina Elisabet es van casar a Santa Maria del Mar. Mori el duc d'Anjou! Mori! En aquest exèrcit està prohibit referir-se al nostre enemic com a Felip V, perquè només tenim un rei legítim, que és Carles III d'Habsburg. Per tant, en diem el duc d'Anjou, que és el seu títol legítim. Què més? L'aranya. Aquest és interessant. Tenim una divisa en llatí. En llatí no era de parla comuna en aquella època, però era molt més conegut i molt més habitual trobar-se. No sé si algú de vosaltres us sona, Donec Perficiam. Donec Perficiam! Que vol dir fins que ho aconseguim. Això en aquella època volia dir la victòria en la guerra. Avui dia, com tots sabeu, vol dir una altra cosa. També diem o vèncer O morir! que és la divisa del nostre regiment, el regiment de la Generalitat. També diem viurem lliures! O morirem! El regiment Pilar Ferrer! Visca! Visca el regiment de Sant Jordi! Visca! I que visca la noble vila de Caldes de Montbui! Visca! Fort!
gira a l'esquerra, endavant, marxa!